dies! Avui, a la classe de matemàtiques, aprendrem a pesar cosetes. Mireu, abans de pesar, sempre podem saber si una cosa pesa més que una altra o menys, oi? Mireu, aquesta és la meva bàscula. I abans de pesar, podrem mirar si una cosa pesa més que l'altra. Què creieu? Aquí us ensenyo una llibreta, veieu? Plena de fotos, és com un àlbum de fotos, i aquí us ensenyo el ratolí de l'ordinador. Sí? Què creieu que pesa més? El ratolí de l'ordinador o aquesta llibreta gran amb tot ple de fotos? Aviam... Molt bé, l'àlbum de fotos pesa més, sí? No vol dir que això que és més petit de tamany pesi sempre menys que això que és més gran, però en aquest cas sí que pesarà menys la llibreta que el ratolí. Ho voleu comprovar? Mireu, agafem la bàscula, sí, que és d'aquestes digitals, però podeu utilitzar qualsevol que tingueu a casa, si voleu, i posarem a l'àlbum de fotos. Apa! 725 grams. Mare meva, aquests números són molt grans, 725. Sí? Ho veieu? 7, 2, 5. I el ratolí de l'ordinador, aviam. 78. Molt bé, sí que és veritat que pesa menys el ratolí que l'àlbum de fotos. I ara anem a provar una altra cosa. Per exemple, provarem un got, sí? Un got i també amb el ratolí. Veieu que de volum més o menys són iguals? Què és el que creieu que pesarà més? El got o el ratolí? Anem a veure. El ratolí hem dit que pesa 78. Vale, té dos números, molt bé, el 7 i el 8. I el got... Mireu, gairebé són del mateix tamany. I veiem que pesa bastant més, ho veieu? Quina diferència, oi? Molt bé, doncs, si voleu, ho podeu provar a casa, pesant coses, o primer, el més important és que penseu què creieu que deu pesar més que una cosa que l'altra? Quina serà la que pesa més? I després, quan ho comproveu, veureu aviam què passa. I ara us ensenyo les feines que tenim de mates per fer una miqueta de repàs del que hem après aquests dies. Sí? Que vagi molt bé! Mireu, ara us explicarem una miqueta la feina que haurem de fer després del que us he explicat. Aquí a la feina tenim un petit repàs del que hem après aquests dies, d'algunes cosetes, de les cosetes més importants. El primer exercici diu: escriu aquests nombres amb lletres. Per tant, haurem de primer, molt important, pensar quin número és aquest. 8 desenes i 4 unitats. Quin número serà? Quan tinguem el número pensat, ho hem d'escriure com s'escriu en lletres. I així amb tots aquests números, 70 més 3, aquí ja tenim el número donat, el 27, i 6 desenes. Hem de pensar primer el número i escriure-ho amb lletres. Sí? Mireu, després l'exercici 2 diu compara. Això és el que vam fer la setmana passada. Us en recordeu? Si voleu, podeu tornar a veure el vídeo dels signes de el més gran que i més petit que són aquests d'aquí. Els veieu? Podeu tornar a veure el vídeo i així ens en recordem una miqueta més i tornem a repassar. I haureu d'escriure aquest símbol, depèn del nombre si és més gran o més petit que l'altre. Sí? A l'exercici 3 diu completa amb els nombres que hi falten. Mireu, fan igualtats de sumes. Primer haurem de sumar què és el que dona 14 més 23, sí? Ho veieu? 14 més 23 i quan tinguem el resultat d'aquí haurem de pensar quin número podem posar aquí perquè ens doni el mateix. D'acord?
Per exemple, podem posar 14 més 23 és igual, si canviem d'ordre, 23 més 14. I la suma donarà la mateixa? Proveu aviam si la suma canviant els números una dalt i una baix dona el mateix. Sumar 14 més 23 que 23 més 14. I així podreu fer les altres sumes, ja veureu. Si anem més cap a baix, tenim alguns problemes, com els del llibre. Sí? El primer problema diu: hi ha 18 gots i només n'hem omplert 12. Aquests 18 ja tenen aigua, 12, però hi ha uns quants que han quedat sense omplir. Veieu aquests que estan buits? Quants seran aquests? Els podem comptar, però també els podem calcular. Us en recordeu que a la classe també ho fèiem, que a part de veure la imatge, també ho calculàvem. Hem de pensar molt bé quina operació haurem de fer aquí per tenir el resultat que siguin la quantitat d'aquests gots. Aquí haurem de col·locar quants gots tenim en total? 18, oi? Doncs hi ha 18 gots i aquí baix s'han omplert d'aigua 12, per tant posarem 12 gots. I després haurem de pensar molt bé l'operació que necessitem per saber els que estan buits. Mireu, aquí el segon i últim problema és igual que el de dalt, però en una festa. Hi ha 17 invitats a la festa, però només n'han arribat 7. Quants falten per arribar? Veieu? Tenim el dibuix i també haurem de fer l'operació. Sí? Preparats? Doncs ara us toca a vosaltres. Que vagi superbé la feina!